La direcció provincial de socialistes hem decidit demanar al comitè federal i al partit a nivell de tota Espanya la possibilitat de poder convocar primàries obertes també en l'espai municipal. Jo crec que si van ser un mètode útil per a triar el nostre candidat president de la Generalitat i també serà una fórmula per a triar el president del govern d'Espanya, el candidat nostre en el seu moment, jo crec que l'espai més directe de proximitat, de la possibilitat de renovar la política, de curar la democràcia que els de la democràcia es curen en més democràcia, la possibilitat d'obrir, d'engrescar, d'enrolar a més gent. Jo crec que és l'espai local, l'espai municipal. Per tant, si les primàries obertes als ciutadans tenen una raó de ser bàsica, doncs és ara també, davant de les municipals, que nosaltres estimem com un fet irrenunciable que es pogueren convocar. No? Aquesta és la nostra posició històrica de sempre en aquesta província. Anem a fer-la valer i a reivindicar-la també en aquest moment.